Ja acaba l'experiència Calafou i aquí està el resultat del meu treball. On jo pensava seguir amb el meu projecte d'ascetisme, però he estat parlant més de la vivència com a autista dins d'un grup, de la gestió i comunicació de les meves dificultats sensorials i socials, i també per aquí exploracions amb materials del propi edifici, bigues cremades per un incendi d'una nau, guix de les parets esquerdades, adonar-me'n de que només conec el que visc permetent-me fluir, flexible, sense fer servir imatges de referència, de formant. En aquest racó preciós i lluminós dintre de la foscor i l'amuntegament. En aquesta residència liminàlica a Calafou, que incentiva molt el comunitari, les sinergies entre els residents, la part humana, m'he sentit molt cuidat, m'he sentit capaç de gestionar, estar en un grup tan gran, que eren pràcticament 20 artistes, de comunicar el que visc com a autista, les meves dificultats socials, les meves saturacions sensorials, sentint-me comprès, sentir que puc ser com soc, mostrar-me. I és que ha sigut increïble. Sembla que porti aquí 3 mesos. I a la comunitat que viu a Calafou ens han tractat amb molta cura i molt carinyo. I crec que trigaré molt a pair-ho, això, tot i que ja vaig a fer altres coses. I que m'enforteix i m'envalentona per continuar aquest viatge que he començat, per moure la meva producció, intentar capitalitzar-ho, intentar gestionar-me millor, anar cap a un tracte amable i saludable cap a mi mateix i cap als altres, tot i que m'he deixat emportar molt pel grup, i el qual està molt bé perquè ha sigut la vivència i el projecte han girat al final al voltant d'això, tot i que no era la meva intenció. Jo venia amb una mentalitat de aprofundir en les pràctiques ascètiques que em donen pau i serenor, però
ha sigut tot el contrari, desbordaments emocionals, en positiu, deixar-me, sense jutjar-me, fumar, per exemple, i compartir, integrar-me, formar part del grup, adaptar-me al grup dintre les meves possibilitats. La presentació va ser una passada. Em vaig quedar sense paraules de l'emocionat que estava. I ara toca despedir-se. I seguir endavant, sabent que aquí hi ha un tros de món que em fa confiar i tenir fe en la humanitat i en valors que jo crec, en els que jo crec i que no sempre estan vigents a la societat. I no em vull enrotllar més perquè es fa molt llarg. Fins al proper lloc on vagi, que serà a Sant Esteve, a les Escoles Velles. Salut.